Soc economista d'estudis i en aquests moments estic treballant amb Metges Sense Fronteres com a coordinador de recursos humans. Jo abans de treballar amb Metges Sense Fronteres treballava a Caixa Terrassa, a la seu central de Caixa Terrassa. Llavors animo tothom que persegueixi el seu somni, que no et quedis on estàs per comoditat. De personal internacional sí que hi ha com a tres grans famílies, no? La família de medical, la família d'operacions i després seria logistes i hi ha la part de logistes, la part de finances i la part de recursos humans, que donem suport a tot el que és la part mèdica perquè els metges puguin treballar. Tu portes d'aquí un metge bo, un especialista, un cirurgià, que en sap, aquest cirurgià el que no pot perdre és el seu temps d'operació amb temes com portar els comptes o contractar personal, fer entrevistes, necessitar més infermers, veure quants se necessiten, quants metges... És una feinada. És una feinada, sobretot en contextes com aquest, que... contextes de guerra, que els hospitals estan sent bombardejats indiscriminadament. Només d'MSF a Yemen han tocat tres infraestructures amb morts, amb ferits, on es donava només assistència sanitària. Llavors, des d'aquí, això hauríem de posar el crit al cel, que no pot estar passant. Hi ha gent treballant allà, no és que jo me'n vagi i deixi buit, sempre hi ha gent treballant. I l'idea sí és tornar per acabar temes pendents, com a nivell personal revisions salarials, o que això em toca més de prop, a nivell general donar millor assistència mèdica als yemenis. Que la Unió Europea s'està saltant totes les lleis internacionals i està començant a extraditar gent de Grècia a Turquia, cosa que ens sembla, i a mi particularment, però a MSF també li sembla que és inacceptable, per això MSF ha marxat del camp de refugiats de Lesbos, on estàvem donant atenció mèdica. La guerra de Síria, pensem que en els nostres centres, entre un 30 i un 40% dels ferits que hem atès durant aquests anys de conflicte són homes, són nens i dones. No estem parlant, o sigui, d'un conflicte armat on dos exèrcits lluiten, estem parlant d'un conflicte on la població està patint. Si hi hagués una escala, se'ns quedaria petita. És a dir, si això ens passés aquí a casa, no sé quanta gent seguiríem aquí. I molta gent encara segueix a Síria, i molta gent el que vol i el que desitja és tornar a Síria. No venen aquí o no venen cap a Europa en busca del somni europeu, en busca de... Ells volen estar a casa seva i amb la seva gent i amb la seva família. I tot en busca d'un mínim d'esperança. No és venir a treure'n res, no és venir és venir a viure. Llavors, jo que els governs, jo, MSF, com estan reaccionant, és totalment inacceptable. I a nivell personal, jo després d'estar a Yemen, després d'estar a Síria, no sé, a vegades perds una mica l'esperança amb l'humanitat. Humanitat que penso que no hi ha, que no tenim ni la H d'humanitat encara. Però bueno, estem aquí treballant per posar-li l'H com a mínim.